sortida! Som-hi, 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 Xavier, Gerard, Ravel, José Luis, gaudiu! Som-hi tu, som-hi Joan Ramon, som-hi Anna, som-hi Gemma, som-hi, gaudiu d'aquesta 17a edició d'aquest 5K d'Euca Urbans de Manresa. Us esperem aquí a la sortida, sobretot gaudiu! Bueno, doncs, una cursa bastant còmoda, buscant un ritme constant, tot i que la cursa tenia unes pujadetes i baixadetes, però bueno, ho hem pogut aconseguir. Hem sortit amb els dels 5 quilòmetres al seu ritme, hem mantingut ritme i bueno, fins a acabar. Doncs molt contenta d'haver guanyat la cursa. Al final és Campionat de Catalunya, però a més també és córrer a casa. Al final a Manresa, sobre si puc guanyar, doncs millor. El temps també que he fet em deixa satisfeta perquè volia fer 34 pelats o així, o sigui que superbé. I el circuit en general és una mica dur, no és del tot pla i ha costat una mica, sobretot les pujades, però bueno, però ho hem pogut fer i ha sigut una festa de la nostra ciutat, així que molt contenta per tot. ¡Vamos, Raisa! ¡Vamos, Raisa! ¡Vamos, Raisa! ¡Vamos, papi! Com es mereix, el campió de Catalunya de 10K, vingut des de Tàrrega, ni més ni menys, de Xafatolls, Xavier Badia, campió de Catalunya 2022, enhorabona campió, grande, amb un temps de 30 minuts i 49 segons crec que espera de temps oficials. Segon classificat també tenim aquí, segon classificat, en Pol, enhorabona, segon campió, Pau! Enhorabona a tots ells, ja tenim el podi. Xavier Badia, campió de Catalunya mentre arriba. Abderrahim, Albert. Enhorabona, el Miqui. Cap a dintre. Rebem-le com se mereix, a la campiona de Catalunya, la Meritxell, enhorabona! Campiona de Catalunya amb un temps de 34 minuts i 5 segons aprox.
estimadament, espera de temps oficial. Així doncs ja tenim els campions de Catalunya, Xavier Badia i la Meritxell. Mentre arriba el Víctor, la Jose, José Luis, en Daniel, últims esforços, en Xavi. 82 cap a dintre, segona classificada, la Laia, segona classificada, i tercera, la Laura. Enhorabona, braços amunt, clar que sí. En Sergi, en Ferran, cap a dintre. Així doncs ja tenim els podis tant de Dauca com de Cinca, masculins i femenins. El Ramon, en Lluís, perquè aquí no para d'arribar gent avui aquí a Manresa. Més de 600 corredors han pres la partida, han pres la sortida aquest matí. En Francesc, en David. I tots i cadascun d'ells es mereixen, clar que sí que els rebem aquí com a guanyadors. Cada cop més i més corredors arribats aquí, en aquest passeig Pere tercer que està vestit de gala avui. En Santi, dorsal 290, en Ruben, cap a dintre, en Juan, Albert, Daniel, enhorabona a tots, en David, en Marc, en Pep, dorsal 289, cap a dintre, l'Alba, l'Ester, l'Aleix, esprintant fins al final, el José Manuel, el Jordi, aixecant el braç, clar que sí, enhorabona. La Maria, en Jordi, enhorabona. L'Anna també que fa en aquests moments l'arribada. Tots ells rellant els 50 minuts en aquest 10K, en aquesta 17a edició. En Martí, cap a dintre, en Lluís, en Xavier, la Lídia, el Ramon, el Manel, cap a dintre, enhorabona. Marc, enhorabona, Marc, cap a dintre. I més aplaudiments, perquè continua arribant gent, continua arribant corredores. La Carme, la Dolors, enhorabona. Fort aplaudiment per l'Andan. Enhorabona, grande, eres muy grande. Exemple de superació, l'Andan, que també ha fet el seu campionat de Catalunya, els seus 10 quilòmetres avui aquí al passeig Pere tercer de Manresa. Veure com es mereix a la Marta Soler. Fort aplaudiment per a ella. 1 hora i 9 minuts per fer aquests 10 quilòmetres. Enhorabona, Marta Soler. Un exemple més de superació avui aquí al passeig Pere tercer de Manresa, en aquest 5K i 10K. Doncs molt content d'aquesta celebració dels 10 quilòmetres urbans que han tornat a la ciutat després de 3 anys, fruit de la pandèmia. Avui hem tornat a omplir els carrers d'esportistes, d'atletes, amb un circuit millorat. Diuen que més ràpid, no ho sé. En tot cas, jo també l'he corregut com a alcalde, ja l'havia corregut durant molts anys i per tant doncs, ha estat un plaer poder-hi tornar. Bueno, la cursa dels 10 quilòmetres després d'un parell d'anys de no fer-la ha sigut un èxit total i complet, no? Hem cobert totes les inscripcions, molta participació, la cursa dels petits de promoció de l'esport, dels 5 quilòmetres i la de 10. Ha sigut el dia ha acompanyat molta gent animant, ha sigut una cursa espectacular. Bé, molt bon dia, avui és un dia molt feliç perquè Manresa acull aquests 10 quilòmetres, aquest campionat de Catalunya de 10 quilòmetres urbans amb ruta, que per tant això ha significat per la ciutat un pas important després d'una pandèmia que hem estat 3 anys sense poder fer aquesta cursa de Manresa. Com a manresana i actualment presidenta de la Federació Catalana d'Atletisme, bé, que aquest campionat vingui a casa és un goig i és un plaer. Enhorabona a tots tres per aquests magnífics temps. Aquest 5K, d'aquesta 17a edició del 5K Urbans de Manresa, el Gonzalo, el Miquel i el Nil. Guanyadores, primera, segona i tercera classificada d'aquest 10K Urbà de Manresa. Aquesta edició del 2022. Fort aplaudiment, doncs, per aquests 3 primers classificats, en Xavier, en Pol i en Pau, 3 primers classificats d'aquest 10K en categoria absoluta. Vale, molt bé, doncs vinga.
Fort aplaudiment per la Maria, la Judit i la Meritxell. Fort aplaudiment per als mestres, per l'Eduardo, el Toni i l'Albert. La Verònica i la Manuela, fort aplaudiment per a elles. Ahí vamos, Fort aplaudiment per a mestres. Fort aplaudiment per Sancho Ayala.